hem convocat esta roda de premsa per informar i fer balanç de la campanya de la ILP per un servei públic de Ràdio i Televisió Valenciana, en valencià, que hem desenvolupat durant els últims 4 mesos. Com recordareu, a finals de febrer, un grup de promotors, una representació dels quals està així avui amb nosaltres, va presentar en el registre de les Corts una proposició al voltant de reclamant un servici públic de ràdio i televisió pública i en valencià. A partir d'aleshores se va iniciar un període inicial de 2 mesos durant el qual la proposta va rebre els dictàmens favorables dels lletrats d'esta cambra, de les Corts, també de la Junta Electoral, que va validar el text i els plecs, i alhora es van acreditar uns 400 fedataris que van ser després els encarregats d'anar a fer el treball de càrrec de la pegada d'aquestes firmes. I també, simultàniament, més enllà de la vintena de promotors que promouen esta ILP, unes altres 70 organitzacions i entitats d'arreu de la comunitat, entre partits, sindicats i organitzacions i entitats de qualsevol dels sectors socials, econòmics, esportius, culturals, d'arreu de la geografia valenciana, també se van adherir a aquesta campanya. Vinc a dir això perquè tots, promotors, adherits, fedataris, són responsables de la mobilització ciutadana massiva que hi ha darrere d'esta ILP i que d'ací uns minuts podrem valorar en la seva justa mesura en les xifres. Recordar que la llei reguladora de la ILP, que té 21 anys, estableix que qualsevol proposta té 4 mesos de termini per recollir les firmes legalment necessàries, que són 50.000. La llei contempla la possibilitat de demanar una pròrroga de 2 mesos per allargar fins a 6 mesos esta campanya. En el nostre cas no hem demanat cap pròrroga. Ens hem limitat a utilitzar els 4 mesos inicials establerts per la llei perquè no volíem xafar-nos els dits. I és que una de les coses que diu la ILP, concretament l'article 6, apartat 1, és instar al Consell a que, una vegada aprovada esta ILP, té un termini de 6 mesos per presentar un projecte de llei que concrete i desenvolupe el que esta ILP reclama. Per tant, només mirant el calendari parlamentari, i que si no passa res d'extraordinari les eleccions seran al maig, estarem obligats sí o sí a presentar ja esta ILP, passats els 4 mesos, per no impedir que es poguera tramitar en els seus justos termes i tal com nosaltres demanem. Així les coses, hem de dir que en aquests 4 mesos hem aconseguit superar i de molt tots els objectius que ens havíem marcat. Bàsicament eren 2, un de qualitatiu i un altre de quantitatiu. El resum de tots els objectius, com veureu, estan més que aconseguits i, per tant, nosaltres no podem més que considerar que aquesta és una campanya que ha tingut un èxit encoratjador. La campanya ha sigut tranquil·la, no hi ha hagut incidents dignes de menció i s'ha desenvolupat en el corresponent clima reivindicatiu, però sense més tensions ni de bon tros. En compte d'uns pressupostos molt modestos. No hem gastat ni 3.000 euros. Aquesta campanya s'ha fet amb menys de 3.000 euros. El calendari no ha sigut propici. Ja he explicat que vam començar a l'abril i hem tingut l'estiu pel mig. De fet, vam haver de demanar a l'agost, demanar permís a la cambra i la vam obtindre per suspendre temporalment i de manera oficial la campanya durant este mes, el mes d'agost. L'inici va ser, la campanya també ha anat de mes a mes, amb una situació vall. Què vull dir amb això? Vull dir que va començar molt enèrgica, se van repartir milers i milers de plecs en molt poc de temps i, de fet, a la pràctica, les 50.000 firmes legalment necessàries per poder tramitar aquesta ILP estaven aconseguides a l'Equador, a Sant Joan aproximadament. Estaven aquestes firmes damunt de la taula. Pendents de corregir, pendents de validar per nosaltres, però ara podem dir-ho, de manera prudent vam optar per no anunciar-ho perquè teníem davant l'estiu, el que ens feia por que això poguera ofegar el desenvolupament normal del que quedava de campanya, que encara eren 2 mesos. Per tant, de manera prudent vam optar per fer això, vam estar fins al juliol treballant i aleshores sí, al juliol vam anunciar que l'objectiu mínim estava aconseguit. El passat 1 de setembre vam reprendre la campanya i, de nou, una resposta enorme. L'última setmana, la passada, hem sumat més de 20.000 firmes. Avui mateix hem estat encara corregint firmes, més de 1.000 firmes estem aquí corregint-ne. I no descartem tornar demà a aquestes coses, perquè demà és quan acaba oficialment el termini, el dia 23, no descartem tornar a aportar-ne qualsevol nova firma que ens pugui arribar al llarg del dia d'avui, que estem convençuts que encara ens arribaran. Dit això, el que anem a presentar aquest matí en registre són 8 caixes
les que estan així davant, és una quantitat de firmes rècord i no és retòrica. Tenim una xifra rècord de firmes. Tenim 8 caixes que contenen 4.927 plecs amb un total de 88.686 firmes. 88.686 firmes. Això suposa pràcticament el doblar les firmes legalment necessàries per poder tramitar esta ILP en esta cambra. Hem de subratllar, com acabo de dir, que en només 4 mesos, amb un pressupost limitat, amb l'estiu pel mig, hem aconseguit reunir aquestes prop de 90.000 firmes, el que suposa un promig mensual de 22.000, una xifra a la que fins ara mai cap altra ILP valenciana havia arribat. I m'explique, perquè crec que és important que ho tinguem clar per poder valorar la importància d'aquestes firmes i la xifra en la seva justa mesura. Esta és la quarta ILP que es tramita en aquestes Corts. Totes les anteriors 3 ILPs, totes van esgotar els 6 mesos de campanya, totes. Nosaltres, per raons ja exposades, ens hem quedat en 4. Bé, tenint en compte aquesta circumstància, en xifra absoluta no seríem la primera ILP, hi ha una altra, la primera que se va presentar l'any 2001, la de Perlorta, que va sumar més firmes que les que hi ha així. Ara bé, com dic, 2 mesos és la tercera part d'una campanya, és substanciós el temps i per tant, per poder, entenem que valorar correctament i de manera precisa la importància d'aquestes firmes, fent una simple projecció, m'estaríem parlant de que s'haurien pogut arribar amb aquest ritme de recollida de firmes aconseguit a les 130 si haguérem arribat fins a les 6 mesos. Però més enllà de xifres, que era un objectiu però no era el prioritari, teníem un segon objectiu que era més qualitatiu, més estratègic. El que volíem eren coneixedors des del primer moment que les 50.000 firmes estaven al nostre abast, estaven convençuts d'això, i també teníem el condicionat temporal i material, l'econòmic i el temps que teníem pel davant. I vam optar, sí o sí, per escampar-nos tant com poguérem, per fer que aquesta proposta, aquesta iniciativa, arribara a tants territoris i sectors socials com fos possible. I aquest segon objectiu també s'ha aconseguit de manera més que sobrada. No esperem a batre cap rècord numèric, ja dic que en realitat sí que l'hem batut, i l'hem batut perquè nosaltres, com a comissió promotora i equip de treball que ha estat en el dia a dia d'aquesta campanya, que nosaltres tinguem coneixement, en aquests 4 mesos s'han desenvolupat uns 267 actes d'apropar en favor de la ILP arreu de la comunitat. Segur que n'hi ha molts més, perquè hi ha molts fedataris que han fet els actes que han considerat oportú i o bé no ens ho han comunicat, estaven en la seva llibertat, o se'ls ha passat a nosaltres, que hàgim organitzat nosaltres o que hàgim participat en la seva difusió, no hem comptabilitzat 267. Hem estat, i no és retòrica, en fàbriques, hem estat en campus universitaris, en trinquets i teatres, a forts i concerts, a festes populars i a la porta de supermercats. Hem estat en casals fallers, en filades de moros i cristians, i hem estat bàsicament al carrer, als mercats. Hem intentat parlar quanta més gent millor i més diversa. I d'aquesta experiència traguem 2 conclusions. Primera, no hi ha hagut ni un sol sector social, ni un que ens hagi mostrat el seu rebuig. Allà on hem anat, la immensa majoria de gent ha firmat aquesta ILP. I la segona és que aquestes firmes són firmes exigents, crítiques. Són firmes de ciutadans que també ens han demanat qualitat. El missatge que més ens han repetit és que sí, jo firme, però no vull un altre mitjà com l'anterior. Això ens ho han dit una i una altra vegada.